Ai, Juliet, que estaves mort. No abandonis mai el teu fill, Ismail. Li escric. Cartes que no li envies. No el puc veure. Veure-la ell és veure't a tu. Jan, Ismail. Llegeix i ho sabràs. no estic segur de tenir-ne ganes de saber. I qui ho voldrà saber, aleshores? Hi ha gent que no creu en el destí. No els envejo perquè jo tampoc no hi crec. Però una trucada a les 3 de la matinada és una trucada a les 3 de la matinada. I aquella trucada just en el moment de l'ejaculació, anunciant-me la mort del meu pare. Si no és el destí que algú m'expliqui d'aquest tracte, hòstia.